bona tarda a tothom, Modest, Carmen, amigues i amics, molt benvinguts a aquest acte d'homenatge a Modest Batlle. Aquest és un acte en el qual participem els que estem aquí en aquesta sala, però que també participen moltes més persones perquè sortosament, coses que hem après de la Covid, el podem retransmetre també en streaming, perquè és que Modest és una persona, ja ho veurem, que té molts amics arreu del món i volem que tots puguin participar d'aquest acte d'homenatge. Aquest és un acte que hem convocat 4 entitats molt vinculades a la vida de Modest Batlle. El Col·legi d'Enginyer de Camins, ell va ser degà, l'Escola de Camins, ell va ser catedràtic de projectes, l'Institut Cerdà va ser un dels fundadors i la Fundació Cercle d'Infraestructures, de la qual també va ser un dels fundadors, com va ser el fundador i encara és president de la RUITEM, que és una xarxa universitària iberoamericana que tracta temes de transport i de territori i de mobilitat. Aquestes 4 entitats, la RUITEM, són qui han convocat aquest acte. I ho hem fet perquè volíem fer un homenatge a un home certament polifacètic. Al llarg d'aquest acte, crec que tots ho coneixem, però tots ho podrem comprovar. D'entrada, ell és doctor enginyer i arquitecte. Ell ha treballat a l'administració pública. Has treballat en un ajuntament a Cornellà, has treballat al món de les aigües, a la comissaria d'aigües, has estat regidor de la ciutat de Barcelona, has estat treballant per la Generalitat com a cap de gabinet tècnic i després com a director general de ports i costes. I has treballat al sector privat, en una empresa privada, en una consultora. Al llarg de la seva vida, ell ha signat més de 200 projectes, que ja es diu. Ha estat, com hem dit, degà del col·legi i ha estat també impulsor de múltiples iniciatives de tot tipus. Per exemple, ell ha creat 3 revistes. Una, la revista que durant una llarga etapa va ser una gran revista del Departament de llavors dit de Política Territorial i Obres Públiques, que en deien Espais, que és una revista que, per cert, si algú encara vol fer història del que va passar durant una colla d'anys, és d'obligada referència. També va fundar la revista Obra Pública, que després va ser acollida i transformada en Territori per part del Col·legi d'Enginyers de Camins. I finalment, encara avui dia, dirigeix els quaderns de disseny, que està dedicat una mica a intentar que en el món de l'enginyeria els aspectes de disseny també tinguin molt a veure. Ell ha estat un gran dinamitzador de la societat civil, ja ho hem dit, creador de l'Institut Cerdà, del Cercle d'Infraestructures, de la RUITEM, d'una iniciativa extraordinària. Jo, de fet, el vaig conèixer amb aquesta iniciativa, que era la Universitat Tècnica d'Estiu de Catalunya, que va ser una universitat que durant una colla d'anys va portar a una sèrie de localitats d'estiu, que altres llocs al nord, una universitat tècnica. I crec que va ser realment una gran iniciativa. És membre també del Club de Roma i és acadèmic de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. Tot això ho veuran, no? Però jo crec que no cal que ho diem, ja ho saben tots els que estan aquí. Només, sobretot, és un gran amic. Un gran amic de tots els que estem aquí, dels que també ens escolten, una persona que sap valorar l'amistat, que sap treballar-la i que n'ha fet d'una manera. Tot això és el que avui volem que, com una mena de miscel·lània, doncs passi al llarg d'aquesta horeta que volem que doni aquesta homenatge. Bé, estem a la seu del Col·legi d'Enginyers de Camins i, per tant, en primer lloc,
ha de ser el seu degà, l'Oriol Vicent, aquí ens dona la benvinguda en aquest acte i que en nom del propi col·legi ja faci el senyor Parlament. Caram, quin goig. La veritat és que estem començant a fer actes com els d'avui, potser no tan concorreguts i tan emocionants i tan arriben tan a prop com el d'avui. Per tant, és un motiu de satisfacció avui poder-lo celebrar amb tots vosaltres. Gràcies per ser aquí. Gràcies, amics i amigues. Gràcies, Modest. Tindrem ocasió de donar-te-les. Deixa'm que t'ho digui davant de tothom. I gràcies, Carmen, família, per acompanyar-nos. Bé, bon vespre, amics i amigues. Em dic que és un honor donar-vos la benvinguda avui a casa vostra. He vist molts amics, professors, gairebé molta gent que feia molt temps que no veia, que no la trobava i que serà un plaer veure's avui i veure's després a dalt d'una estona. Desafortunadament vam haver d'endarrerir aquest acte previst el mes de juliol, però finalment avui som aquí per homenatjar una figura, com deia el Pere, polifacètica, certament polièdrica, com és la figura de Modest Batlle. De fet, diu molt una persona que fins a 5 institucions, com recordava en Pere, el Col·legi de Camins, bonament representat per la seva junta avui aquí, l'Escola de Camins, ens acompanya la seva directora, benvinguda, Esther Real, també membre de la Junta, l'Institut Cerdà, veig bona part de companys del patronat i també en Gabriel Ferreter, rector de la Universitat Politècnica, el meu rector i president d'honor de l'Institut Cerdà, sigueu benvingut, el Cercle d'Infraestructures, el seu president, Santi Vila, benvingut, el seu president fundador, en Pere Macias, que amb molt d'entusiasme, amb l'ajuda inestimable de la Sílvia, ha preparat aquest acte del qual tots avui espero que en gaudim. Gràcies a tots de la realitat. Bienvenido, vicepresidente, es tu casa. Espero que podamos charlar un buen rato después de arribar. Ser bienvenido. En primer lloc, vull donar-vos les gràcies, vull donar-li les gràcies. Primer motiu per donar-li les gràcies a en Modest té a veure amb el propi lloc on avui fem l'acte. Potser els que pentineu cabells més blancs ja ho sabeu, però els que en comencem a tenir potser no. Si avui disposem d'aquesta seu, que és enveja, he de dir, de molts col·legis professionals que tenen ganes de venir a celebrar junts aquí moltes activitats que hem promogut amb ganes en aquesta Junta, és gràcies a Modest i a la Junta que el va acompanyar, que l'any 81, ara en parlàvem, ell va ser degà d'aquesta casa entre el 80 i el 88, l'any 81, vam prendre la decisió d'adquirir aquesta seu. I juntes que vam venir després, la van reformar tots i hem deixat la nostra empremta d'una manera o una altra, però tot això va començar amb el Modest i és per tant motiu per agrair-lo. Enguany celebrarem 40 anys d'aquella compra, tot i que el col·legi certament està a punt de fer gairebé 50 anys. Aquest lloc diu molt del que és i del que vol transmetre el Col·legi de Camins. Les juntes posteriors hem anat reformant la seu i adaptant els temps, però mantenint intacta una triple idea inicial. Un espai de treball per donar servei a tots els enginyers i enginyeres de camins, un club social, en el qual tots ens hi trobem molt a gust, tothom és benvingut, i un espai preparat per les conferències, les activitats acadèmiques, activitats de debat, de divulgació, etc. Com a degà, he pogut mantenir i millorar el llegat, tant el material com l'intel·lectual, que les anteriors juntes i degans heu deixat. Per tant, gràcies Modest, gràcies a tu i deixeu-me que també aprofiti per donar les gràcies a altres degans i secretaris que sé que avui ens acompanyeu i que gràcies per la feina feta durant aquests anys. Però el llegat del Modest no s'acaba en aquesta casa. El definia abans en Pere com un home polifacètic, jo deia polièdric, com a catedràtic, com a professor, com a regidor de l'Ajuntament de la Ciutat de Barcelona, com a director general de Ports, deia en Pere com a fundador de l'Institut Cerdà. Ell ha tocat gairebé totes les tecles que els bons enginyers han tocat. Al llarg d'aquests quasi 8 anys us he pogut acompanyar, he tingut l'honor d'acompanyar-vos en els meus discursos com a degà. He volgut sovint recordar la vessant humanística de l'enginyeria. No hi ha hagut cap gran enginyer de camins, però cap gran enginyer que no hagi estat un gran humanista. He procurat que la identificació dels nostres pares fundadors, Cerdà, Vilalta, Duran Farell, Muñodoms, Serratosa, no només ho fos des de l'òptica de la ciència i de la tecnologia, sinó també
ho fos com a pensadors que sou, com a enginyers preocupats pel progrés social i el benestar de les persones. Com a persones capaces d'aixecar el punt de vista, de ser capaces de veure els grans reptes que tenim com a societat, de liderar i defensar projectes singulars i visionaris i, finalment, de proposar solucions des de l'enginyeria. En el pensament de Muñoz i Oms, aquell de tendeixo a pensar que tot problema té una solució, jo hi veig traces del pensament de Modest Peña. Des de l'escola, formant les futures generacions, fins a la defensa dels professionals com a de Gau, recordàvem Pere Macias, passant per l'impuls de projectes que avui són referència a la societat civil, com l'Institut Cerdà o el Centre d'Infraestructures. Fa pocs dies, en el seu article quinzenal, precisament l'economista Xavier Marcet reflexionava sobre el propòsit de construir llegats. Jo volia parlar dels llegats. I ell es preguntava, quina és la nostra empremta? I deia, els llegats donen sentit a les trajectòries i als esforços. Els llegats són allò que entreguem en la carrera de relleus, que és una organització. Els llegats es construeixen conjuntament i són positius quan canvien positivament la vida de les persones. Un llegat és aquesta magnífica seu, però ho és també, i sobretot, la tradició dels enginyers i les enginyeres de camins que en formem part d'aportar idees i projectes a la ciutat i al país. Gràcies de nou, Pere, Modest. T'estava ajudant. Però permeteu-me fer una reflexió final, potser més personal. Diuen que els amics de veritat són aquells que fas després de passar per la universitat. Sempre he pensat que, en el fons, això era una manera de fer comprendre que sempre cal mirar endavant i que en aquell període intensament formatiu de les persones sovint cal deixar enrere amistats que ben segur haguessin format part, que haguessin perdurat tota una vida per realment focalitzar en un moment molt intens dels estudis de les persones. Però també és ben cert que hi ha moments clau en tot això de fer-se gran. I un d'aquests moments, l'altre dia reflexionàvem amb alguns companys, amics, professors que avui ens acompanyen, un d'aquests moments és en aquell en què et dones compte que aquells que han estat els teus professors ara són també els teus amics. Els darrers records que tinc del Modest com a professor passen en un despatx del meu B1, el teu estimat despatx, del llavors recentment estrenat Campus Nord, davant d'un escriptori preciós, mentre Modest, amb una barba imponent, jo li deia, sembles el ministre Solbes, que llavors m'anava molt. Em preguntava què vols fer quan siguis gran, no? Estàvem a punt d'acabar la carrera, què vols fer, no? I ell m'explicava sobre el món d'oportunitats que s'obria davant nostre al voltant de la gestió hospitalària. Bé, no em va convèncer. Estic segur que, doncs, no sabem què hagués passat, no em va convèncer. Aquests dels últims records que tinc com a professor, no? Potser recollint el projecte, el títol, potser alguna cosa d'aquestes. I d'aquells records com a professor, els més actuals, com a amic, de Modest, membre d'un grup d'il·lustres exdegans, avui en Xavier Borràs aquí, aprofito per saludar-vos, d'exdegans d'aquesta casa, en el que espero que un dia no gaire llunyà hi acceptin. He de dir públicament, i amb això acabo, que en els moments de dificultats, quan et trobes sol, quan mires al costat i no trobes gairebé ningú, quan mires enrere i saps que fa estona que no hi ha ningú, no cal que et giris, he rebut sempre, subratllo sempre, l'escalf de tots els exdegans, però molt en particular, i voldria reconèixer avui públicament, els savis consells del Modest, i en aquest cas, sempre acompanyats d'una dosi alta d'entusiasme i simpatia. Gràcies per tot, professor. Bé, en el marc de la seva tasca docent, el Modest Batlle va fundar l'any 2004 la RUITEM, la Red Universitaria Iberoamericana del Territorio i Mobilitat, que avui dia plega, encara presideix, 24 universitats de 13 països. Portugal, Estat espanyol i 11 països d'Iberoamèrica. Hem volgut convidar en nom de totes elles el professor Núñez de Silva, que és a la vegada vicepresident de la RUITEM. Els llegiré el seu currículum, però abans permetin també que el presenti a títol personal.
que soc d'aquells que sempre he admirat molt la gent de Portugal, no? Són gent valenta, intel·ligents, lliures, i quan vaig conèixer amb en Fernando, aquesta idea meva de la gent de Valdo de Portugal la va ratificar al 100%. El Fernando Núñez da Silva és catedràtic d'Urbanisme i Planificació de l'Instituto Superior Técnico, la Politècnica de Lisboa, és enginyer civil, postgraduat en Planificació Urbana i Regional, especialitzat en Planificació del Transport a l'Institut de Transport i Planificació de l'Escola Politècnica de Lausanne, és també doctor en Enginyeria Civil per la Universitat de Lisboa i des de 2002 ha estat responsable de l'àrea científica d'Urbanisme i Planificació al Departament d'Enginyeria Civil, Arquitectura i Georecursos de l'Institut, que deien abans, Politècnic Superior de Lisboa, del qual va ser president i és membre coordinador del Centre d'Innovació de Territori, Urbanisme i Arquitectura. Ha participat com a professor invitat a molts cursos de doctorat i màsters a universitats d'Europa, Turquia, Brasil i Amèrica Llatina i, a més, va tenir, només com tu, responsabilitats polítiques. Va tenir una mica més de sort que tu a l'Ajuntament, perquè tu vas estar no al govern encara que una mica, en una petita etapa, però ell va ser regidor, diríem tinent alcalde, de Mobilitat i Transports de Lisboa, que és una feina d'aquelles que fa res de fer i del qual per ser va deixar mig. Actualment és president de la INTA, l'Associació Internacional pel Desenvolupament Urbà, vicepresident del RUITEM i membre fundador de l'Associació Portuguesa d'Urbanistes. Avui el doctor Fernando Núñez ens parlarà d'un ingeniero civil i urbanista para el siglo XXI. Fernando. Disculpa, no parlo catalán. Consigo entender algo y leer, que es bueno, que es una lengua muy interesante, que tiene muchas cosas similares con el portugués, ¿no? Entonces voy a intentar hablar un portuñol, que es lo mejor que consigo para hacer entender entre nosotros. En primer lugar, quería agradecer el honor de poder estar aquí contigo este día, gracias al colegio y gracias al Centro de Infraestructuras. Es para mí no solo un placer de visitar Barcelona y los amigos de Barcelona, pero sobre todo por esta ocasión que es tan merecida y que es tan singular. Yo creo que esta es una cosa que me toca mucho, que es de ver que la gente reconoce el trabajo de un hombre que ha sido no solo un profesor con un impacto muy grande en muchas generaciones, como un profesional, como un humanista y sobre todo como un amigo para aquellos que pudieron privar con él. Muchas gracias por tanto por poder dar esta oportunidad. Y cuando pensé a lo que decir aquí, pensé que lo mejor era transmitir un poco de mis angustias en este momento, que es cómo estamos viviendo este inicio de siglo, de milenio, que nos trae unos acontecimientos tan dramáticos y cambios globales que definitivamente han modificado la forma en que vemos el mundo y cómo podemos imaginar nuestro futuro común, tanto como especie humana como con nuestra relación con la naturaleza. Debo de agradecer también a Francesc Ventura, que me ha ayudado a transformar un portuñol en algo más parecido con el castellano. Por eso voy a leer luego aparte, además de corregir mis errores, me ha ayudado a sintetizar mis ideas y a las tornar más claras, así lo espero. Gracias, Francisco. Lo que ha sido una entrada en el milenio algo increíble, desde los ataques terroristas
las Torres Gemelas de Nueva York, hasta la guerra de Afganistán-Irak, las llamadas primaveras árabes, la guerra civil en Siria, en Libia, etc. Toda la geopolítica mundial se ha cambiado y tornado el mundo menos seguro y el futuro aún más incierto. Por otro lado, la crisis financiera del 2008, la crisis de los refugiados y migrantes palestinos, que nos incitan a ver el otro lado del bienestar europeo o norteamericano. Y más recientemente la pandemia de COVID-19 que nos aflige desde 2020 ha contribuido sobremanera a incrementar esta percepción de inseguridad, de incertidumbre, de respecto a nuestro futuro común. Y todo eso, ¿por qué hablamos de esto hoy? ¿Por qué es importante de hablar de este tipo de cosas hoy? Sobre todo por una cosa que me parece fundamental, es que nos vamos percepcionando que vivimos en un planeta único donde no hay el planeta B, y que las consecuencias de una economía predadora del ambiente, orientada para beneficios de corto plazo sin respetar la capacidad generativa de la naturaleza y tampoco las necesidades de la mayoría de la población del mundo, vemos que los efectos de las alteraciones climáticas que decorren de este modo de actuar son hoy una realidad inolvidable. La noción de que vivimos en un mundo global muy interdependiente y que los muros, sean reales o administrativos o políticos, que podemos erigir ya no nos protegen más o lo suficiente, es ahora mucho más clara y compartida por la mayoría de gobiernos de personas. Paradoxalmente, al mismo tiempo que nos confrontamos con esta sensación de vulnerabilidad e incertidumbre, la ciencia y la cooperación internacional nos muestran que hay un camino de esperanza a recorrer. Por otro lado, es ahora más claro para muchos que los gobiernos nacionales no pueden solucionar ni tan solo minimizar las consecuencias de estos epifenómenos sin una fuerte e eficaz cooperación internacional y el consecuente refuerzo del papel de las instancias políticas y cívicas multilaterales. Las respuestas de la OMS, Organización Mundial de la Salud, las Naciones Unidas y la Unión Europea a la pandemia son un ejemplo. Solo una fuerte cooperación internacional entre estados, organizaciones internacionales, empresas y universidades ha permitido obtener una vacuna eficaz en tan reducido espacio de tiempo. Un año, solo un año, cuando lo habitual hubieran sido de 5 años. Pero también hay que destacar los esfuerzos de las Naciones Unidas y de la Organización Mundial de la Salud para que esta vacuna pueda llegar a toda la población del mundo, pero solo a los países capaces de pagar. Y lo vemos que la diferencia de cobertura por la vacuna es muy diferente en este momento, y eso es también un señal de inseguridad para nosotros que vivimos en este mundo tan interligado. La llegada de un vehículo no tripulado a Marte es otro señal de esa capacidad de cooperación y de innovación. Ambos hechos, el mundo nos muestra el mundo como una casa común y no a partir del interior de muros materiales o ideológicos. Vivimos en un mundo globalizado y urbanizado. La gran mayoría de la población mundial vive hoy en ciudades o en estructuras urbanas que son poco más que aglomeraciones de viviendas o infraviviendas. Además, esos nuevos plazos urbanos son muy distintos en los diferentes continentes. Y este me parece que ha sido una cuestión fundamental que todos nosotros nos vamos a confrontar en los próximos tiempos. La tasa de urbanización es muchísimo más grande en los países que tienen menos condiciones, buenas capacidades, buena tecnología, buenos recursos para enfrentar los problemas que nos están colocando. Entonces, lo que vamos a poder acontecer es que al mismo tiempo que las grandes ciudades de metrópolis del Gran Norte se consolidan y globalizan, en los nuevos asentamientos urbanos del sur, del Gran Sur,
se vive por la mayoría de la parte de la población en condiciones precarias, quizá infrahumanas. Más del 32% de la población del mundo vive en espacios urbanos informales, de tipo variables, sin condiciones de salubridad, sin acceso a la mayoría de los bienes y servicios de la vida moderna. Hoy en día, las nuevas grandes ciudades, metrópolis y megalópolis, son sistemas complejos, entendidos como una constelación de nudos y de ligaciones que a su vez están conectados por diferentes redes. Y de ahí el papel muy importante que los ingenieros tienen en este futuro, porque los ingenieros saben trabajar con gente. Es su formación de base, no es por acaso que se llama Colegio de Ingenieros Caminos Canales de Portos, que efectivamente son redes, que son infraestructuras, servicios, todo lo demás. Donde los niveles y las conexiones se superponen de una manera que no es más jerárquica. Esa es la nueva configuración de las grandes metrópolis, de las grandes redes de ocupación de un territorio. Y coexisten, en este tipo de redes, coexisten diversos usos y funciones, pero en los que la densidad de la población, la interdependencia y la proximidad geográfica siguen siendo factores distintivos a pesar de las múltiples formas que pueden tener. Creo que cuando se ve desde el cielo la península ibérica, se entiende muy bien por la intensidad de las luces lo que es esta red, de esta interconexión que existe entre los diferentes estratos de las diferentes ciudades. Por todo esto, y en este contexto preciso, los retos a que nos enfrentamos hoy en día como sociedad, pero también como ingenieros, arquitectos y urbanistas que intervienen en la ciudad, requieren, por tanto, un enfoque complejo frente a lo simplista. Un pensamiento sistémico más que mecanicista. Una capacidad de entender y trabajar a diversas escalas espaciales y temporales, en lugar de fixarnos solo en el lugar concreto y en el corto plazo. Una voluntad de cooperar como alternativa a la simple competencia. Una aptitud para escuchar al otro en lugar de tratar de imponerle nuestros puntos de vista y costumbres. Pero no es precisamente, y ese es el problema, no es precisamente en este sentido que camina la evolución de la enseñanza en nuestras escuelas de ingeniería, arquitectura y urbanismo. Ante el aumento del conocimiento y de la subsecuente miríada de información disponible, tanto a nivel científico como técnico, se asiste a una progresiva segmentación de la ciencia de la ingeniería y a la especialización en torno de sus diversas áreas de intervención. Esta situación va a conocer una amplitud mayor con el desarrollo de la computación. Al ingeniero urbanista que tiene una visión global de los problemas a los que se debía enfrentar y del contexto social y económico en que operaba, le va sucediendo progresivamente el experto en modelos de cálculo y el técnico sectorial que se va aislando del todo en quien interviene. Esto es particularmente grave cuando se trata de actuar en la ciudad y en los nuevos espacios urbanos. Y por eso es tan importante que al delar de la universidad se pueda continuar a tener este tipo de centros de reflexión, este tipo de entidades que puedan contribuir en articulación con las universidades para continuar a poder transmitir una visión más larga de los problemas y sobre todo una capacidad de entenderlos de una forma sistémica y de una forma más humanista. Si antes del siglo XXI lo que diferenciaba a un ingeniero de un arquitecto no era la formación y el título, sino la práctica profesional, con la revolución industrial y el nacimiento del ingeniero civil empieza la progresiva separación entre lo que es el arte de construir, donde domina aún la triple unidad clásica de Vitruvio, de solidez, comodidad y decoración, y la necesidad de considerar por un lado la dimensión económica de la arquitectura,
en el sentido de construcción de algo que se construye, y su aplicación a la finalidad propuesta. Por otro lado, hay que añadir los dominios de nuevos materiales que el progreso técnico ponía a su disposición, primero el hierro y después el acero, hasta llegar al hormigón armado. Esto es retirado de la polémica de ingenieros arquitectos en España en el siglo XIX de Bonet Correa y otros del Colegio de Ingenieros Caminos, Canales y Puertos. Respecto a la ciudad esta separación ha sido importante y portadora de innovaciones inolvidables, sobre todo porque todavía sigue siendo posible asociar una visión con preocupaciones de composición artística con la introducción de nuevas tecnologías, infraestructuras y materiales. En particular en España, los ensanches fueron una clara demostración de esta simbiosis entre las dos tradiciones de constructores de ciudades, pero ahora con mayor dominio y el aprovechamiento de nuevas tecnologías y materiales que la revolución industrial habría aportado. Y de ahí me parece que es muy importante el Instituto Cerdá que usted ha creado y presidido. En efecto, los ensanches, en tanto que gran ciudad residencial, supone un paso histórico de especialización de la antigua trama urbana, contenedora indiscriminada de todo tipo de funciones y significados y actividades. El significar una nueva idea de ciudad, una ciudad que respondería primeramente al nuevo orden racional liberal, donde se afirmaba el dominio del carácter residencial de la ciudad, que preside los criterios de trazado y de ordenación, pero simultáneamente preserva la intención de estar haciendo ciudad total. Una nueva actitud metodológica. Esta estriba básicamente en distinguir la construcción de la ciudad, un momento de ordenación de suelo previo a las fases posteriores de urbanización y edificación. La ordenación del crecimiento como tal tomaba cuerpo con proyecto propio, independiente de las formas y de los tiempos de ejecución de las infraestructuras y de los edificios que habían de realizar. Eso es muy clarísimo. Cuando vemos las plantas y después las fotos de que son los ensanches de las ciudades españolas y los ensanches que lo han hecho también en Lisboa y en el pueblo. Se ve que el trazado es el primer paso de ordenación del territorio. Lo que estoy viendo es con textos de Manuel de Solá Morales sobre un libro que escribió sobre Cerdá y ensanche. Pero los ensanches son también la utilización de nuevos instrumentos. La ordenación de los ensanches se basa en la conjugación del trazado y de las ordenanzas. Nunca hasta entonces la relación entre la morfología urbana definida en los planos y las distintas tipologías edificatorias expresadas en ordenanzas escritas había sido proyectada con tanta flexibilidad y riqueza potencial. Y sobre todo me parece una teoría. Desde el Renacimiento no había existido una teoría de la ciudad. La nueva idea racionalista de la ciudad, la comprensión del crecimiento como proceso, sujeto a un proyecto y el refuerzo de su gestión con instrumentos normativos y ejecutivos, permite un nivel de síntesis nuevo. La teoría general de urbanización del ingeniero Ildefonso Cerdá es el primer tratado sistemático de urbanismo analítico. Sintetiza este nuevo crecimiento teórico y práctico. Sin embargo, en los años 80 del siglo XX, este síntesis se quebró. La progresiva fragmentación de la ingeniería civil y del urbanismo iba a conducir a un tipo de profesional cada vez más aislado de su entorno social y más cerrado en su especialización. Como afirma Lionel Thomas Caswell Roth, que escribió un libro en los años 70 sobre los ingenieros de la época victoriana, la persona humana como individuo, estoy siguiendo demasiado depresa, me disculpa, la persona humana como individuo
Disminuyó en estatura a medida que se convirtió en menos de un nombre entero en más de una máquina de pensamiento especializada. Para revertir esta situación debemos guiar las energías para romper las barreras que hoy surgen entre los diferentes compartimentos de la ciencia. Hay que pasar de esta visión de la revolución industrial, que lo objeto es la máquina, el sistema es lo que decurre de la máquina, para las nuevas aportaciones que nos permiten interagir entre lo que es el contorno humano y el contorno del planeta en cuanto a ecosistema e estudiar los reportes entre los dos. Lo que implica claramente una visión que, además de técnica, porque la técnica continúa siendo necesario, necesita también de filosofía, de ética y de las ciencias sociales de la humanidad. Síntesis que integran las artes, las ciencias, la filosofía y la psicología. Todos los grandes logros, sigue lo mismo autor de los ingenieros vitorianos. Todos los grandes logros del hombre de las artes, la ciencia, la filosofía o las invenciones fueron el resultado de la fusión repentina en la mente humana de dos, hasta entonces, ideas dispares. Esta nueva síntesis tiene que saber articular e integrar la praxis del pasado con las innovaciones que revolucionan el mundo actual. Como afirmaba Cerdá en sus memorias, hombres de la revolución que aspiráis a las reformas morales y materiales en bien del país, yo soy tan revolucionario como vosotros. Hombres de la tradición, que os llamáis conservadores porque deseáis a sí mismo el bien moral y material de la nación sin perturbaciones ni sacudidas. Yo soy tan conservador y tradicionalista como vosotros. Es decir, que soy a la vez revolucionario y conservador, reformista y tradicionalista en nombre del bien público que unos y otros deseáis, y porque no se puede llegar a este desideratum común ni por el camino oscuro y accidentado de la revolución, ni por el vehículo desconcertado del tradicionalismo. No se trata de procurar crear una síntesis universal para ser aplicada como un nuevo catecismo. La enorme diversidad de caminos y culturas existentes en el mundo urbanizado en nuestros días requiere que esta síntesis sea declinable según los diferentes contextos. Hay que ser audaces y creativos en esta tarea de repensar los objetivos, estructuras, estilos y métodos. Como a propósito de una otra misión humana, la de pensar cómo vivir en nuestras comunidades, lo afirmaba el Papa Francisco. Más que el miedo al fracaso, espero que traslademos el miedo a encerrarnos en las estructuras que nos dan falsa protección, en las normas que nos hacen jueces despiadados, en los hábitos en los que nos sentimos pacíficos, mientras afuera hay una multitud hambrienta. Solo de esta manera, me pensamos, el ingeniero civil y urbanista del siglo XXI serán capaces de responder a las demandas que les impone la sociedad en que interviene y que son de desafíos enormes. Creo que la vida de Modest Valle, con su profesión de profesor, de profesional, de creador de instituciones, de dinamizador de encuentros, ha sido una ilustración de mucho lo que os quiero decir. Muchas gracias. Moltes gràcies, Fernando. Bé, voldríem ara donar pas als teus amics, que els catalans ja som aquí, al teu costat. Però per sort, el Covid ens ha ensenyat també coses, no? I avui podem connectar amb l'altra banda de l'Atlàntic i veure gent que et volen saludar. Caro presidente Modest Valle, você criou um grupo de amigos há muitos anos atrás. Que feliz ideia, Modest. Você nos tem mantidos juntos, aprendendo e ensinando uns aos outros caminhos
para fazer nossa parte na construção de um mundo melhor. Nós lhe seremos eternamente gratos por isso. Nossas vidas ficaram mais ricas, nós somos mais felizes. Mesmo quando precisamos nos afastar de tempos em tempos, sempre voltamos ao nosso grupo. Obrigada por tudo, professor Modest. Eu te desejo muita paz, alegria e saúde. Vida longa e boa, meu querido amigo. Professora Dora Orth, de Florianópolis, de la Universidad de Santa Catalina, a Brasil. Tenim un altre testimoni. Modesto, me da mucho gusto saludarte desde México, en este tan merecido homenaje a tu trayectoria como persona y como profesionista. Tuve la suerte de conocerte y conocer a un hombre íntegro que sabe el valor de la vida, y se me quedó muy profundo la filosofía y la idea que tienes tú de la RUITEM, ser un grupo de amigos que eventualmente podemos compartir experiencias. En todo momento que nos hemos reunido, has facilitado la comunicación entre todos, aportado ideas para nuestras áreas académicas y profesionales, y eso es algo invaluable. Espero podernos ver pronto, ya que pase esta pandemia, y darte un abrazo como lo mereces. Saludos a Carmen, tu esposa. Un beso. Professor Francisco Islas, des de Mèxico, Distrito Federal. Bé, Modest, per presentar el següent orador, m'agradaria llegir els últims paràgrafs del teu llibre, Diseño y funcionalidad visual en la obra pública, un llibre absolutament recomanable, no? Que vas publicar el 2006 i que vam presentar precisament, crec, aquí. Diu en Modest: la dicotomía que se ha establecido a lo largo de la historia entre estética y funcionalidad ha favorecido la creación de una imagen de la ingeniería civil y los ingenieros que la ha alejado de lo que socialmente se considera como manifestaciones culturales o artísticas. La búsqueda de la utilidad propia de las obras de ingeniería se ha querido equiparar con lo antiestético, reduciendo nuestra profesión, como decía José Antonio Fernández Ordóñez, a una dimensión única, usurpando a nuestra obra y a nuestro patrimonio cultural de toda cualidad propia que no fuera la puramente técnica. La nuestra debe ser una actitud consciente que ni niegue la técnica ni capitule ante ella. Una buena conjugación de los valores funcionales de nuestras realizaciones con los del entorno nos dará un resultado que por fuerza de ser estético e integrado, porque lo medular de nuestra ingeniería es poner obras útiles en la naturaleza para el servicio de los demás. Es seguramente una gran definición del modo de comportamiento de un profesional, aunque, digo, Modest, podría añadirse un apéndice histórico. Cuando el profesor Aranguren fue expulsado de su cátedra de ética en la Universidad de Madrid por razones políticas, el profesor Valverde, catedrático de estética en Barcelona, se solidarizó con él y dimitió inmediatamente de su cargo. Nula estética sin ética. Podrían invertirse, demana Modest, podrían invertirse los términos para motivar la inquietud de la estética en todas las obras de la ingeniería y de las obras públicas? Y acaba, si se acaba el seu llibre, seguro que aquí tampoco, como en aritmética, el orden de los factores altera el producto. Bé, la següent persona a intervenir no és un enginyer, és un humanista, però ara presideix el Cercle d'Infraestructures. Santi Vila, com Molt bon vespre a tothom, estimat Modest, família, que ens acompanyen autoritats acadèmiques, en degà i de la universitat, que ens han pogut acompanyar, senyores i senyors. La noblesa obliga.
I quan el Pere Macias em va dir que efectivament havia de prendre el relleu, que em proposava per prendre el relleu al davant del Cercle d'Infraestructures, entre algunes de les moltes activitats que ja d'acord amb el col·legi, amb la Universitat Politècnica, estaven en marxa. Una d'elles era retre l'homenatge a la figura del Modest. Efectivament, jo li vaig dir que em semblava molt convenient de fer i molt oportú, i intentaré justificar-ne la conveniència i l'oportunitat si és que calgués, molt ràpidament. La conveniència, sens dubte, perquè com s'ha anat veient, crec que Modest combina 3 dimensions que són absolutament fonamentals per aconseguir la transmissió del coneixement, la transmissió de l'herència i també l'impacte sobre la realitat. Transmissió del coneixement i l'impacte que vol dir transformació de la realitat. Això vol dir la dimensió com a professional, com a enginyer, doctor enginyer, arquitecte, com a professional. La dimensió també com a servidor públic, com a regidor a l'Ajuntament de Cornellà, etc. Per tant, professional, enginyer, també servidor públic i finalment una tercera pota molt important com a acadèmic, com a professor. S'ha vist, s'ha reconegut i molts dels aquí presents m'han fet notar algunes de les característiques d'aquesta tercera dimensió. Crec que un bon professional, un bon enginyer, un bon arquitecte, un bon metge, només ho pot ser si és un bon humanista. I efectivament un humanista només ho acaba sent de veritat si té alguna cosa realment a aportar, com a bon professional, com a bon enginyer, com a bon arquitecte, com a metge, com el que sigui. És aquesta triple dimensió el que fa del Modest una persona realment transcendent. I quan amb el Pere vam fer el traspàs d'activitats que amb aquest nou curs començaríem, efectivament vam dir, home, val la pena, Santi, que prenguis la paraula? I en Pere em deia, jo crec que sí. I jo li deia, hosti, que cal, ja es dona per representat el Cercle d'Infraestructures. Però, de cop i volta vaig pensar que hi tenia un punt d'obligació moral, perquè també comparteixo aquest perfil acadèmic segur, aquest perfil professional intento, i en alguns anys he estat també servidor públic intentant-ho fer tots tan bé com hem pogut. Els temes de fons són aquests. Com podem amb la nostra activitat quotidiana transformar la realitat? Transformar-la, s'hi ha referit al Pere, no la estètica cinètica, ergo apaga i vámonos, ergo apaga i vámonos en aquest moment. No l'enginyeria, tampoc cinestètica. Quan per preparar aquestes brevíssimes paraules he demanat a algun dels teus antics alumnes, dic, què el caracteritzava realment com a docent, com a professor? Diu, sempre intentava ponderar que no sortíssim excessivament atabalats amb les matemàtiques, amb les qüestions vinculades a la física i ens oblidéssim de l'estètica. Diu, ponderar això. Diu, perquè efectivament la funcionalitat ha de conciliar-se sempre amb l'estètica. Això m'ho han dit alumnes teus. Diu, per tant, subratlla, efectivament, diu que en la transmissió del coneixement i en l'herència d'aquesta feina feta, diu, aquesta ha estat una característica molt vertebral. Per tant, la conveniència de l'acte crec que està justificada, com ho està, si em permeten, també l'oportunitat, perquè segurament en el moment, en un dels moments més intensos de la teva activitat, amb aquesta triple dimensió, els anys 90, els 2000, els 80 també, efectivament, en totes aquestes dècades d'intensa activitat, és un fet objectiu que aquesta transmissió de coneixement, també aquestes ganes d'impactar, s'han anat desplegant des de moltes perspectives, des de moltes dimensions, i jo crec que van configurar, van fer una aportació més a la creació de model. Si alguna cosa ens falta ara és, de nou, configuració de model. Quants enginyers urbanistes, quants arquitectes, als anys 80, als anys 90, ens vau dibuixar, dissenyar el que havia de ser les ciutats que avui en diguem creatives, les ciutats que avui en diguem intel·ligents, els territoris intel·ligents, basats i vertebrats en la idea de la complexitat, la compacitat, la cohesió. Tot això ho vau fer vosaltres, fent l'ordenació, fent, en definitiva, projectes que
buscaven aquesta densitat, aquesta complexitat de teixits a la que també ara el nostre ponent invitat s'hi ha referit. Una ciutat, un territori és dens, és d'èxit, és d'oportunitats quan combina cohesió, complexitat, en definitiva la herència, la transmissió d'un model que avui és conflictiu i no està consensuat i que ens interpel·la contínuament i que amb l'Oriol tenim tantes i tantes oportunitats d'anar-ne parlant des del col·legi d'enginyers, des del col·legi d'arquitectes també, jo a la facultat. Perdoni, és que a banda del que haguem de fer en relació a les ciutats, en relació a la nostra ciutat, en relació al nostre petit país, sobretot el més important és tornar a articular consensos, com vau saber fer vosaltres, no? Que en definitiva ens tornin a fer possible un lloc comú, un denominador comú per seguir avançant, per seguir progressant. No hi ha cap activitat professional que mereixi ser tingut en compte si no va vinculada a uns valors i uns compromisos molt determinats. Quins noms no s'han citat amb els que m'heu precedit? Els millors enginyers, en definitiva, les persones segurament que més han impactat a la nostra realitat immediata i claríssimament vinculats al que en podríem dir l'amistat cívica o els valors civils de radical compromís amb el progrés personal i col·lectiu. Per tant, convenient, per tant, oportú, i només acabo amb una última referència. El Ximón Pérez va fer un llibre de memòries preciós, devia tenir la seva edat aproximadament, i li van preguntar sobre quines coses estava fent i què havia fet, i veia que la periodista anava carregant molt els neulers sobre el que havia fet. És que vostè ha fet això, vostè és molt important perquè ha fet això altre. Diu, perdoni. I l'home ja pentinava amb molts cabells blancs, tenia més de 80 anys, com va fer el llibre de memòries, i la periodista li preguntava, vostè vol saber de veritat, diu, si està davant d'una persona jove. Diu, no es deixi guiar o enganyar per l'aparença biològica o per l'edat física que jo li admeti que li dic. Estigui atent si li parlo més de les coses que he fet o de les coses que penso fer. Estic convençut que ara quan prenguis la paraula ens explicaràs moltes coses que estàs fent i que penses fer. I confirmarà que estem davant d'un jove que efectivament ha fet moltes coses i que, com deia Newton, si ens permet mirar lluny, és perquè ho fem sobre les espatlles dels que ens heu precedit. Moltes gràcies i per molts anys. Moltes gràcies, Santi. Bé, i tornem cap a Amèrica. Al llarg d'aquests 17 anys, el RUITEM ha portat a terme activitats a moltes universitats iberoamericanes. De fet, cada any es feia un seminari. Colòmbia ha estat un dels països més actius i tenim un nostre amic des de la UNAL, la Universitat Nacional de Bogotá. Hola a todos, un saludo especial desde la ciudad de Bogotá. En abril del 2012 estuve en mi primer foro RUITEM en Barcelona y allí conocí a Modest Valle, a quien hoy quiero darle un saludo especial en este homenaje. En este evento me di cuenta que Modest era uno de los motores de esta red. Por eso me atreví a traer el evento a mi país, Colombia, en febrero de 2013. No solo estuvimos en Bogotá, sino también en Medellín. Lamentablemente, en ese evento del 2013, Modest no nos pudo acompañar en Colombia. Posteriormente nos vimos en El Salvador 2014 y en el foro de febrero de 2015 lo vi bailar con los chicos de la Universidad de la Costa en el Carnaval de Barranquilla. Modesto realizó las gestiones con la empresa OHL para apoyar a 2 de nuestros estudiantes, Lenin Bulla y Ana María Cruz, para una beca en el curso de Planificación en Infraestructura y Ordenación de la Movilidad Urbana y Metropolitana, realizado una semana en Bogotá y otra semana en Barcelona en julio de 2015. En esta nueva beca tenía toda la intención de acompañarlos en el foro a realizarse en Barcelona en abril del año pasado, pero la pandemia nos cambió todo, tanto que he logrado reunirnos de forma virtual, no solo con Modesto, sino también con los demás amigos de la RUITEM. El 27 de noviembre del año pasado, logramos realizar nuestro primer foro virtual con el apoyo de todos los profesores e investigadores de nuestra red.
Hoy, mientras esperamos poder regresar a una actividad presencial, queremos realizar este homenaje virtual a nuestro amigo Modest Valle, quien aún sigue siendo uno de los motores de integración entre nosotros profesores de Iberoamérica. Ojalá podamos vernos pronto en Barcelona y compartir un espacio de esparcimiento para reactivar allí nuestra amistad. Saludos especiales y queda pendiente el abrazo. Bé, una altra de les entitats convocants d'aquest acte és l'Institut Cerdà, un autèntic think tank de primer nivell que gaudeix el nostre país gràcies als fundadors i gràcies a una persona que molts dirien una paraula que no sé si li agrada molt, però jo sempre he dit senyor rector. Perquè era el rector de la Politècnica, deia senyor rector, encara que podria això pot fer pensar en el rector del Ferrocarril, però per tots nosaltres, en Gabriel Ferrater és el gran rector de la Politècnica, tot i que avui aquí ve com a president d'honor de l'Institut Cerdà. Gabriel. Bé, bon vespre a tothom, amigues i amics, de là, coneguts. Agraeixo, no puc treure les meves gràcies, agraeixo poder intervenir en aquest acte en representació de l'Institut Cerdà. Considero un honor la possibilitat que m'ofereix de dir públicament en Modest Valle tots els anys de dedicació, d'intensa dedicació a l'Institut. Ja ho vam fer en ocasió de la reunió del patronat de l'Institut del 10 de juny, quan ell es va acomiadar com a patró. Avui reitero aquí aquest agraïment. Reitero amb tota intensitat. Personalment faig en nom de tot l'equip professional de l'Institut Cerdà. Modest. Ja em sap greu que probablement serem poc enginyosos i poc estètics, originalment parlant, perquè estic convençut que tots coincidirem en destacar la vostra professionalitat, la vostra capacitat de dedicació a tots i cadascun dels projectes als quals heu estat implicat i la vostra exquisita experiència en tot allò que heu fet. O sigui, que us demano que entregueu aquesta repetició, és aquesta monotonia, si voleu, com una coincidència unànime en el reconeixement a la vostra persona i no pas com una simple limitació a la funcionalitat de les coses. Perquè és així, sou un gran professional que ha tingut, a més, la virtut de canalitzar el seu coneixement, la seva saviesa i la seva experiència per fer créixer les tantes altres persones. Ho heu fet com a tècnic, com a docent, com a responsable públic, com a assessor des dels col·legis professionals, des del cercle, des de l'institut i en totes les posicions que heu anat servint. Utilitzo de manera volguda aquest servir, perquè crec que la vostra dedicació, la vostra vocació ha estat un acte de servei, segurament mai prou ben reconegut en tota la seva dimensió. M'estalvio citar una a una qualificacions i titulacions i participacions i implicacions en projectes, associacions i entitats, algunes més enllà de les experiències determinades, amb el que ha estat dins de la vostra professió, o passió, més ben dit, la projecció de l'obra pública. La primera, que sou sobrestant honorífic, una distinció que vau rebre per la vostra mediació i implicació en la vida de l'Escola de Sobreestants de Catalunya.
Aquesta escola singular que va començar a funcionar al curs 1983-1984 per formar un perfil professional del qual el sector de la construcció era deficitari. El cap o encarregat d'obra, el sobrestant, com se diu, i que encara avui forma especialistes en l'obra pública de construccions civils i d'edificació. La segona cosa que vull destacar és allò que els alumnes que heu tingut acostumen a assenyalar sobre la vostra manera de fer i de fer. Un professor poc convencional entusiasmat a convèncer els grups d'enginyers que no tot és formigó, acer i programes de càlcul, perquè les obres tenen repercussió en el territori i en l'entorn en un sentit ampli. Tot el que feu els enginyers públics ho dim o ho patim els habitants. I gràcies a alguns no ho patim. Per això, aquestes gràcies que avui públicament expresso a Modest Batlle. En el Institut Cerdà va amb lletres ben grosses i ben sonores. No amb lletra petita, no, amb tots els decibels que calen. Perquè els veïns se sentin bé arreu del territori, perquè hi heu deixat empremta. Per cert, algú ha dit que heu tocat totes les tecles. Jo no sabia que, a més de ser enginyer, etc. i tècnic, fos un músic. No, dimensió desconeguda, tocar tecles. Bé, el senyor rector conserva el sentit de l'humor. Bé, tornem cap a l'altre banda de l'Atlàntic. Un país especialment estimat, Modest, per tu és El Salvador. Allà hi han fet 2 seminaris. I tenim un membre, l'arquitecte Garmendes, que ha estat director de l'Escola d'Arquitectura de Sant Salvador, que també vol estar present aquí. Saludos, amigos Modest, de parte de la Universidad de El Salvador, de la Facultad de Ingeniería y Arquitectura y en particular de la Escuela de Arquitectura. Atentamente queremos felicitarlo por su merecido homenaje a su gran trayectoria profesional. No nos cabe duda que dicha trayectoria ha ayudado a generar desarrollo en su país y en otros en los cuales ha participado con su disciplina. Asimismo, como miembro de RITEN desde sus inicios, me lleva a agradecerle en nombre de la institución todo el apoyo solidario que siempre nos ha brindado para poder compartir experiencias académicas y profesionales en el tiempo que estas actividades se han desarrollado. Creo firmemente que el legado más grande que ha fomentado es la amistad entre los diferentes profesionales de diversos países con los que hemos compartido experiencias que han sido herramientas de capacitación y formación para nuestras universidades. Los felicito de nuevo por ese trabajo arduo y ese apoyo incondicional que le ha dado a nuestra universidad. Gracias y un abrazo. Manuel Garmendes, de part de ser membre de l'Origen, era el nostre fotògraf. No sé si s'han fixat que darrere hi ha unes quantes. Ha fet uns quants milers de fotografies que ens ha anat enviant i que deixen petja de tota aquesta obra de l'Origen. Bé, vull llegir també del teu llibre el pròleg que et va fer un gran estructuralista, Javier Manterola. Javier Manterola diu el següent: la ingeniería se equivocó al pensar que la máxima eficacia resistente, la máxima economía, la máxima facilidad constructiva eran el único objeto de búsqueda. Lo demás se nos daría por añadido. ¿Cuántos desmanes, cuántas mutilaciones de montes, bosques, se justifican por la eficacia de tal o cual trazado vial? ¿Cuántos puentes torpes se justifican en que son los más baratos,
y el dinero es escaso y no hay que desperdiciarlo. ¿Qué conjunto de barbaridades se han realizado en esta filosofía? Modest Valle, digo Manterola, se pregunta y nos pregunta qué pasa con el color, la textura, la lógica de la forma, el encuentro entre obra y paisaje, dos necesidades diferentes que se interaccionan. Se pregunta sobre los bordes, sobre el contacto, sobre el encaje. Nos dice que una obra es un objeto muy especial que debe configurar y configurarse de acuerdo con el sitio donde está instal·lat. Bé, tenim un altre testimoni present, que a més entén molt d'estructures, que és la directora de l'Escola de Camins, que òbviament parlarà de la relació de Modest amb l'escola. Directora Esther Real. Moltes gràcies, Pere, i benvinguts. L'avantatge de ser de les últimes és que pot ser breu, perquè quasi tot ja s'ha dit. Per tant, és difícil, l'inconvenient és que és difícil afegir coses noves, però intentaré centrar-me una miqueta en el que ha significat el Modest per l'escola. Ja vaig dir en un acte de fa uns dies que és evident que nosaltres hem de mirar cap al futur, però no podem fer-ho sense deixar de veure el passat, perquè si som on som, a l'escola, segurament al col·legi, però no toca parlar de l'escola, és gràcies a la feina que han fet persones com el Modest, amb tot el seu entusiasme i la capacitat de treball que han portat l'escola on som ara. No puc llistar tot el teu currículum perquè és molt llarg i ja s'han parlat moltes coses, però sí que destacaré alguns fets. Començo pels possiblement menys rellevants, però que signifiquen o posen de manifest la capacitat del Modest de col·laborar, i és que va ser director del departament i cap de secció d'una bona temporada. I els que estem a la universitat sabem que això són càrrecs que donen bastanta feina i són molt poc reconeguts, moltes vegades molt poc agraïts. També va ser responsable del doctorat en Enginyeria Municipal i Turística i va crear una aula i una càtedra d'empresa, l'aula d'Humanitats, en la que va portar personalitats molt importants com Pere Duran Farell, José María Aguirre Gonzalo, Leopoldo Calvo Sotelo i Santiago Calatrava. Gent important que va passar per l'escola i lamentablement jo possiblement no vaig, devia ser massa jove o encara no sé-hi per gaudir de totes aquestes ponències. I també va crear la càtedra ITER amb moltes empreses que van col·laborar i segurament són coses que intentarem recuperar totes aquestes col·laboracions, la part humanista i la part de relació amb les empreses. Evidentment, president de la RUITEM, que ja ho coneixem, i fins i tot acadèmic de l'acadèmia. Però avui veig aquí molta gent gran, de certa edat, que heu compartit moltes coses i moltes vivències amb el Modest, però també veig gent molt jove, per darrere veig gent jove i gent molt jove, que possiblement vosaltres veieu el Modest d'una manera més propera, com un avi, però per nosaltres va ser el nostre professor. Va ser professor de molts dels que estem aquí, i igual d'aquí uns anys veieu els vostres professors i diu algun acte i us toca fer el que estic fent jo ara amb el Modest. I no sols va ser un professor, va ser un mestre. Va ser un mestre per moltes coses, ja s'ha dit. Ho han dit alguns exalumnes, com el Degà, i ho ha dit altra gent que ha recollit testimonis d'exalumnes. Va ser professor meu de projectes i ens va ensenyar tot el que ens han dit avui. I ho va fer d'una manera especial perquè jo crec que precisament aquesta doble vessant o aquesta formació d'enginyer i d'arquitecte li va donar una visió amb diferents mirades. La mirada més enginyeril, que és important, hem de saber, al final els projectes han de tenir totes les parts que ha de tenir el projecte, hem de tenir un pressupost i les estructures s'han d'aguantar. Han de ser maques, però s'han d'aguantar també. Per tant, aquesta part jo crec que la tenia molt clara, però després la visió més estètica i més d'integradora del projecte, que sí que és veritat que a vegades se'ns oblida, però que hem d'aprofitar per moments com aquests per reflexionar i per recuperar entre tots. Bé, jo no vull dir gaire cosa més, ha sigut un plaer tenir catedràtics de projectes com tu, companys, que ara podem dir quasi bé que som companys, i crec que podrem seguir gaudint dels teus consells i del teu coneixement i del teu saber. Moltes gràcies, Modest. Moltes gràcies, directora. Bé, i anem ja dels últims testimonis que tenim d'Amèrica. Jo sé que són dos testimonis que t'agradaran especialment. Muy buenos días.
Querido amigo Modesto, muchas felicidades por este gran merecido homenaje. Realmente es para mí un gran placer poder participar y rendirte este pequeño homenaje de corazón. Amigo, desde que nos conocimos en el 1999, tú has sido un paradigma para nosotros, para todos los de la Ruiten y todo el que te conoce, por tu incansable labor, por todo el trabajo que has hecho diferentemente en todas las actividades que te hemos poder tener el placer de conocerte. Yo quisiera destacar sobre todo tu calidad humana, que para nosotros, tanto para mi difunta esposa como para mí, fuiste siempre un faro de energía, de fuerza, de vinculación con todo lo que es la calidad de la educación y la educación técnica y profesional. Amigo, te estoy muy agradecido por todo este gran apoyo y solidaridad histórica que nos has brindado. Querido amigo Modesto, para todos tú has sido siempre un gran ejemplo y pienso que para tu familia, para todo el mundo, has sido siempre el paradigma de la Ruiten. Desde que creaste la Ruiten, desde que trabajamos en el inicio de la Ruiten, hasta ahora tú has sido siempre nuestro gran maestro. Muchas felicidades por este merecido homenaje que te mereces y te digo de corazón, yo te considero un abuelo sostenible y como abuelo sostenible que siempre te he dicho, te felicito por la familia que has creado, por el ejemplo que has dado a todos tus hijos y tus nietos y te sigo diciendo de corazón, muchas felicidades mi amigo querido, que siempre puedas seguir dando todo ese caudal de conocimiento que tú nos has brindado para todas las generaciones. Un gran abrazo y muchos cariños. Hola Modest, estaba tratando de recordar cuándo te conocí y fue en abril del 2009 cuando me invitaron por primera vez a la Ruiten, la quinta asamblea en Barcelona. Yo llevé una propuesta de maestría conjunta con la UPC y tú, con esa visión que siempre has tenido, inmediatamente pusiste a trabajar a todos y hoy ya tenemos 13 promociones de esa maestría conjunta donde profesores como Pere Macías, Francés Ventura y Carles Labraña han ido a dictar año a año a la Universidad del Pacífico en Lima, Perú. En el 2011 hicimos la 7ª asamblea de Ruiten en Lima, comiendo rico como a ti te gusta, y han pasado pues ya más de 11 años de trabajo académico conjunto. Pero más que eso, yo quiero destacar tus dones como ser humano, bondadoso, de buen humor, siempre alegre, de buen trato. En Ruiten hemos hecho un grupo de amigos muy interesante. Y hasta me he hecho hincha del Barça y llevo con mucho recuerdo la camiseta que me regalaron con mi nombre. En otras palabras, gracias por ser mi amigo y te quiero mucho. Un abrazo. El professor José Luis Bonifaz des de la Universitat del Pacífico de Lima, Perú. Bé, estem ja acabant, i ens ha arribat una nota d'una persona que tu també és amic teu, José Ignacio Casanova, que no pot estar i ens diu: estimat amic Modest, escric en castellà perquè és com ens parlem des de fa més de 40 anys. Solo unas letras para dejar patente que el hecho de estar aquí es por causas de fuerza mayor. Sabes que me encantó la idea de que te hicieran un homenaje. Nadie lo merece más que tú. No solo has desarrollado una labor profesional más que meritoria, sino que además has sido un ejemplo de dedicación, honradez, honestidad y sencillez. En nuestra vida profesional todos hemos tenido decepciones y satisfacciones con compañeros y circunstancias laborales. Puedo decir que contigo tuve un apoyo gratuito e incondicional en un momento muy difícil de mi vida. Son momentos que no se olvidan por muchos años que pasen. Sirva este testimonio como homenaje personal a tu figura. Signat José Ignacio Casanova Agustín. I arribem ja al moment en el qual el representant
representants de les entitats convocants, el degà, el president del Cercle d'Infraestructures, la directora i el rector Ferreter li faran lliurament de la placa que acredita que efectivament aquest és el nom. Bé, després d'haver xerrat tanta gent, ara li toca una mica al Modest. Bé, en primer lloc, infinites gràcies. Infinites gràcies d'aquesta... Això no és cap homenatge, és una trobada d'amics. No hi ha res més maco que una trobada d'amics. És més maco. Jo quan em van dir que farien aquest acte, vaig pensar allò que penso no, que he hecho yo para ver esto. Per què ho fan? I passant la llista, em vaig donar compte que l'únic que jo havia fet era, en tot cas, començar les coses. No som altres persones. O posar una petita llavor, o intentar fer alguna cosa, començar alguna cosa. I llavors vaig recordar un WhatsApp que m'havien enviat que deia no és important tindre un fill, plantar un arbre o fer un llibre. L'important és criar el fill, fer créixer l'arbre i que llegeixi el llibre. Per tant, em vaig donar compte que realment el que jo havia fet era, potser, en companyia de molta gent, plantar arbres. Però hi havia molta gent que s'havia fet créixer. Molta gent que ho feia créixer, que mereixien molt més que jo segurament estava avui. I per tot arreu. Si comencéssim, no ho sé, per al col·legi, no? El col·legi, qui feia créixer el col·legi? El Borràs, que està per allà, amic, davant, va lluitar per pujar al col·legi. Va fer créixer el col·legi. Les juntes del col·legi, el Narcís Pigem, secretari, que avui per un tema mèdic no podia estar aquí, el va fer créixer també. Molta gent el va fer créixer. Molta gent. Quan vam fer aquell congrés del Ple Poder de la República de Catalunya, molta gent hi va col·laborar. El conseller Collell va col·laborar-hi molt. Recordo quan vam fer l'altre projecte que era, el congrés que era Infraestructures sobre una Europa vertebrada, va ser el Ben Vidal que s'hi va posar davant. Va fer créixer l'arbre, ell. Va fer créixer. La vam posar a la llum, potser aquí a la Junta, però ell va fer créixer. Això el col·legi. Per exemple, el Cercle d'Infraestructures. El Cercle, qui ha fet el Cercle? El Pere. El Pere, trucant, telefonant, treballant, ell és el que ha fet el Cercle. I ara ho farà el Sant Tirida. Ja l'ha començat a fer. D'aquest arbre ja hi ha fet una branca. El dimecres que ve està girant. I ja està pujant a l'arbre, ell. Està pujant a l'arbre. No sé, l'escola. A l'escola, molta gent, això que dèiem, l'aula d'humanitats, qui va fer pujar a l'arbre de l'aula d'humanitats? Aquesta gent, doncs el Carlos Sotelo, el Pere Lanfarell, tots aquells que van venir aquí, després de temps, fer esforços per parlar amb els alumnes. Aquests són els que van fer pujar aquest arbre que vam posar a posar allà de l'aula. Qui era la llavor? Un paper, escriure, telefonar, però hi ha gent que, sense necessitat, fent esforços i treballant, sense pares a canvi, està lluitant per les coses. O, per exemple, l'Institut Cerdà, Carles Cabrera, que corre per allà. Escolta, estava molt malament. Ho va agafar al davant. Ell, amb en Joaquim Barcaré, i el van pujar amunt. Van lluitar per ell. S'hi van jugar al títol. Van treballar allà. Tota aquesta gent
són els que han fet aquesta arbre. Jo potser en algun cas, què havia fet? Ajudar a plantar-lo. Jo me'n recordo, ajudar a plantar-lo, en qui? Me'n recordo que l'altre vaig donar una noteta que tenia a casa, l'Albert Vidal, que deia Modest, deia Modest, el so de l'ITEC és molts arquitectes. I diuen que és una cosa similar a enginyers de camins. Aquell va ser el punt que vam començar. La Junta que ho va aprovar, tots aquests són els que van anar fent créixer l'arbre. Després, qui teníem a l'escola, al col·legi, a l'Institut Sabrà, al Cercle d'Institut, i el Ruitem. El Ruitem, aquests sí que s'ho mereixen. Perquè el Ruitem aquests s'han jugat el temps, l'esforç i els diners. Perquè el Ruitem és una associació, són tots aquests de fa 16 anys, però que no té quotes, no té diners. Els seus estatuts diuen precisament que no es crearà cap estructura administrativa que costi diners. Per tant, cada vegada que fèiem un acte, tothom de la seva butxaca pagava el viatge, venia. I quan hi havia un amfitrió, com a la nit de Salvador, un país sense masses recursos, que vam agrupar allà, ells van moure, van lluitar per treure recursos i diners perquè poguessin fer-ho. Això és un mèrit. I que cada vegada, cada any que hi anaven, tots del seu butxaca feien els diners i lluitaven per poder venir. Aquests són els que han fet l'arbre. Nosaltres podem ajudar, col·laborar, etc. i punt. Però això, realment, aquestes són la gent. Arreglar canvi molt més. D'alguna manera en deien de la Ruitem que és una organització no governamental. Perquè no teníem res. Jo recordo, no puc deixar de parlar de gent com està sortint. Aquest, el cubano Coronoi, doncs 3 mesos abans de fer la reunió, diuen que s'ha fet papers a Cuba per poder sortir de Cuba. Realment. El José Luis Bonifaz, que ha fet aquest màster, conjuntament amb el Pere Macias, que ha portat tants cursos aquí. El Francisco Islas, de Mèxic, que va aconseguir que el Pere Macias i jo mengéssim grills fregits, ous de formiga i cucs a brasa. Molta gent que ha lluitat i que ha fet coses. De Colòmbia ha fet una online becada remoto durant aquests anys de Covid. O sigui, tothom ja ha col·laborat i d'alguna manera dèiem sempre que el que teníem era només 3 coses. Donar experiències, era donar idees, fer idees i fer amics. Jo crec que això és important. I jo també, quasi res més d'això, però també jo tinc de dir una cosa que quan em deien això, a vegades de pensar que he hecho yo para merecer esto, vaig pensar, home, tu la teva vida professional has seguit alguna línia, has fet alguna cosa, has anat per un camí, només donar compte que realment potser el que jo havia fet, el que intentar fer és els consells que jo li donava als meus alumnes. Jo quan acabava el curs, sempre, els projectes, era l'última assignatura. Se n'anava allà. I llavors jo sempre els donava 5 consells. Els 5 consells que vaig pensar que potser és el que jo he fet en la meva vida. No sé si em van fer cas o no, però el que tinc que dir que m'ho podia al final, almenys. I llavors aquests consells jo en dèiem el Pentálogo de Santo Domingo de la Calzada. Santo Domingo de la Calzada és el patró dels científics de Nacionals i Ports, perquè va ajudar a fer el camí de Santiago, els ponts, carreteres, etc. Jo tenia el Pentálogo, que això sí que ho tinc que llegir, estava fet, diu, Pentálogo per enginyers de camins, canals i ports en record del seu patró, Santo Domingo de la Calzada. I realment és que estava un intent de castellà macarrònic antic, però diu, primero, sea vuesa merced cuidadoso de los dineros de vuestras obras, que no son de vos, sino de la hacienda de vuestros conciudadanos. Pero tampoco seas mezquino con ellas, ya que son para vuestros hijos y los hijos de vuestros hijos. Segundo punto, sea vuesa merced amable con los siervos que usan de pico y pala, que no, por usar de pico y pala,
son menos que vos. Tercero, seamos a merced estudioso de la ciencia que vuestro gremio vaya alumbrando, para que vuestro saber no mengue con el tiempo, y poner vuestra autoridad, que es el saber. La cual era, no cifre vuestra merced sus ansias en recibir más dolores, sino en tener más satisfacciones. Los primeros los gasta la vida y las segundas viven para siempre en el recuerdo. Y así que hay última era. Y finalmente, trabaje vuestra merced con mucho ahínco, pero que este menester no lo impida gozar de aquellos lícitos placeres que el buen Dios nos dio, el primero de los cuales es la familia. Yo aquí os hago una cosa. Després la decisió com es va plantear. Dic, potser la família i faltava afegir i los amigos. I los amigos. Los amigos aquesta gent que t'he dit que avui està aquí. Jo per tots aquests amigos, aquesta gent que ha posat l'arbre, que la va creixent, que ha posat arbres sense necessitat, perdent temps, perdent esforços, molts perdent diners, amb complicacions, i que a vegades es plantegen d'una vegada dir jo per què estic aquí? Per què faig això? I diuen, doncs jo endavant i segueixen fent endavant fent això. Per tots aquests jo us demanaria una cosa. Us demanaria, i també per una persona, que és la Carmen, que ha plantat molts arbres, que ha fet créixer molts arbres, us demanaria el vostre aplaudiment. Moltes gràcies. Bé, després d'aquests consells teus no podia acabar això d'altra manera que anant a Nadal i fent una mica de... aquí posava un còctel, però direm un piscolar. Enhorabona, Modest. Enhorabona, Carme.